La política d'habitatge no existia, no feia falta política d'habitatge i es considerava que la política d'habitatge no era necessària perquè vivim en on vivíem, en un sistema de mercat lliure, un sistema de mercat, diguem-ne, de lliure mercat, en el que els problemes d'habitatge s'havien de resoldre i se suposa que es resolien per la lliure activitat del mercat. I, per tant, la política d'habitatge era nul·la, nul·la. No diré uns mínims, perquè efectivament doncs, amb seguretat social, amb ensenyament, amb educació, etc., hi havia unes polítiques pobres, insuficients, com ell ha explicat, però amb habitatge zero. Aleshores, en canvi, la realitat era que quan se sondejava a la població, vostès saben que la Generalitat fa cada trimestre un sondeig d'opinió a la població preguntant-li per quina és la gradació dels problemes que viu amb més intensitat o quins són els problemes que considera més importants, quina valoració fa d'aquests problemes i quina valoració fa de les polítiques públiques en relació amb aquests problemes. Doncs bé, ja des del primer dia que vam agafar el govern, fins pràcticament fa un any i mig o dos, i ara explicaré el per què, la primera lloc del rànquing de la preocupació social a Catalunya era l'habitatge. Era l'habitatge. Per tant, si estàvem situats en un mercat, en una economia de lliure mercat que havia de resoldre per ella mateixa els problemes d'habitatge i, a més, estàvem instal·lats dintre d'un boom immobiliari com mai hem conegut a la història, com és que, paradoxalment, la societat considerava que el principal problema que teníem era l'habitatge? Ara intentaré explicar el perquè d'això i el que hem fet, no? Doncs és evident que si la societat percebia que aquest era el principal problema i, en canvi, els que havien estat al govern fins aleshores consideraven, no només ignoraven aquest problema, sinó que consideraven que no calia fer res respecte a aquest problema, vol dir que el problema té unes causes profundes i de llarga durada sobre les quals havíem d'actuar. I això és el que ens vam plantejar. Nosaltres vam veure que el problema fonamental que teníem era un problema no de provisió d'habitatges, perquè vostès saben precisament que estaven produint més habitatges que mai en la història del país i mai en la història d'Europa, per tant no era un problema de producció de vivendes, sinó que era un problema clarament de desproporció entre la capacitat d'accés de les famílies i el cost dels habitatges, tant si parlem de cost de compra com de cost de lloguer. Aquesta desproporció entre la capacitat d'accés i el cost dels habitatges s'havia d'abordar d'alguna manera que consistia en intentar a casa nostra fer l'habitatge més assequible. I aleshores aquí és on topem amb els problemes aquests que ja ens venen de molt lluny, que fan que sigui molt difícil en un estat com el nostre aconseguir fer vivenda assequible d'una manera ràpida, d'una manera doncs, en curt termini, d'una manera doncs, que sigui tangible per la població d'una manera més o menys immediata. I la causa d'això és justament les diferències estructurals que nosaltres tenim com a país des del punt de vista de l'habitatge respecte d'Europa. Jo no he portat transparències, però les tenim, vostès les poden diguem-ne analitzar amb literatura penjada a la pàgina web doncs, de la Generalitat i amb altres pàgines web d'articles escrits amb temes comparatius entre Catalunya i Espanya, Espanya i Catalunya amb Europa, i veuran vostès que les principals diferències que més ens marquen a nosaltres, sobretot respecte dels altres països, és que el sistema de provisió d'habitatge a Espanya és un sistema de provisió en el 99% de la provisió en mans privades. Per tant, tenim una diferència enorme entre Espanya i Catalunya i la resta d'Europa pel que fa al sistema de provisió d'habitatge. Els parcs d'habitatge de Catalunya i d'Espanya són, en el 99% dels casos, parcs de propietat privada, mentre que la mitjana europea ens dona uns parcs de titularitat pública que són del voltant del 20-30% del total d'habitatges. Això què vol dir? El fet que la titularitat del parc d'habitatge sigui públic o sigui privat és totalment determinant a l'hora de poder fixar preus i a l'hora de poder atendre necessitats de desequilibris de mercat. Per què? Doncs perquè un parc públic és un parc en el que el sector públic pot regular el preu. En un parc privat el preu és molt difícil de regular, com no sigui doncs, per lleis clarament traumàtiques i clarament molt mal acceptades per la societat. No? Aleshores, per tant, partíem, i encara estem així perquè això no s'improvisa, partíem d'una insuficiència total del parc públic d'habitatges. Per tant, aquí tenim un element estructural de gran importància a l'hora de fer una política d'habitatge. Un segon element estructural del nostre país previ a aquest
és la titularitat del sòl. Per poder fer habitatges assequibles, per poder fer vivendes assequibles, l'element clau i l'element més costós és precisament el sòl, allà on s'han de construir els habitatges. I tornem a lo mateix. Si aquest sòl és sòl públic, la possibilitat de fer vivenda assequible és molt més elevada que si el sòl és privat. I tornem a estar amb una diferència importantíssima respecte als països europeus, que és que el sòl a Espanya, pràcticament en la seva totalitat, és sòl de titularitat privada i no de titularitat pública. Aquí les lleis d'urbanisme, al llarg de l'any 75, han anat introduint algunes clàusules que han fet, que han delimitat, en certa manera, alguns dels sòls que, amb els que treballem. I d'aquí doncs, han vingut el que s'anomenen les reserves urbanístiques, quan hi ha processos urbanístics, les reserves que han de tenir els ajuntaments per poder fer vivenda pública, que és el que se'n diu el 10% d'aprofitament quan hi ha un procés urbanístic. Però el cert és que aquests 10% d'aprofitament són molt reduïts, són molt escassos i a més els ajuntaments tradicionalment i fins fa molt poc han destinat aquests sòls no a fer vivenda social, no a fer vivenda protegida, sinó a vendre-se'ls o a destinar-los a altres finalitats municipals que no són les d'habitatge. Per tant, teníem i tenim encara una mancança importantíssima de vivenda pública, una mancança importantíssima de sòl públic. Aquests dos elements ens determinen totalment la forma d'operar i el que havíem de fer. Una tercera diferència, que és potser la més coneguda i amb la que més es comenta, és la diferència entre el percentatge de persones que viuen en pisos de propietat i el percentatge de persones que viuen en vivendes de lloguer. Aquest és un dels clàssics temes de dir, home, com és que Catalunya i Espanya som tan propietaris i som tan poc llogaters comparats amb Europa. Aquí estem ara, en aquests moments, a Espanya, la mitjana espanyola és d'un 11% de llogaters respecte d'un 89% de propietaris. A Catalunya això és una mica més alt, estem amb un 18-19% de llogaters, però clar, la mitjana europea està entre el 20 i el 30% de llogaters i hi ha països, naturalment, com Alemanya, per exemple, que és més de la meitat de la població és llogatera i l'altra és propietària. Aquest és un altre element clau a l'hora de dissenyar les polítiques d'habitatge, perquè vol dir que pràcticament, i s'ha dit, que això voldria dir que nosaltres som un país que culturalment preferim la propietat al lloguer, s'ha dit això, però en realitat no és això. En realitat nosaltres som més propietaris perquè des de l'època del franquisme fins pràcticament ara, l'única o la via majoritària de provisió d'habitatges ha estat la propietat i no el lloguer. I totes les polítiques que s'han fet han sigut polítiques que han anat en contra del lloguer. Però no és un tema cultural, és un tema de polítiques d'habitatge dutes a terme des del franquisme fins ara. Per tant, tenim tres elements claus que ens determinen les dificultats enormes que tenim per fer front a un problema d'accés a l'habitatge, com el que hem tingut entre l'any 2003, quan el vam agafar nosaltres, i l'any 2007, per fer front a aquests temes de dificultat d'accés a l'habitatge, no disposem de parcs públics, no disposem de sòls públics i no disposem de vivenda de lloguer a preus assequibles. Clar, fixin-se vostès que estem parlant de tres elements pràcticament que hauríem de dir que són estructurals. Estructurals perquè venen de lluny i per tant que fer canvis en aquests elements estructurals no n'hi ha prou en fer decrets com fem, fer decrets d'ajudes immediates a la població, de fer ajuts d'estímul a determinades polítiques, sinó que cal prendre mesures de caràcter també estructural. Només podem fer front a problemes estructurals amb mesures de caràcter estructural. I aquí aniríem a les que ha comentat el Vicenç Navarro, que serien sobretot les mesures de caràcter normatiu i de caràcter sancionador que estan a les mans del sector públic, evidentment, i que són les que permeten intervenir en aquest tipus de situacions. I així és que ens vam plantejar des del primer moment la necessitat de fer una llei del dret a l'habitatge, una llei que completés les lleis d'urbanisme que ja existien, i és la que jo crec que vostès, si els interessa el tema d'habitatge, doncs es poden mirar, perquè amb ella intenta recollir tots aquests principis de com hem de capgirar la situació aquesta estructural que teníem en el nostre país. La confecció d'una llei com aquesta és d'una dificultat enorme, topa amb totes les resistències que vostès es puguin imaginar. Vam trigar 5 anys a treure-la, 5 anys. 5 anys de debat social, 5 anys de debat parlamentari, 5 anys de debat intern per poder treure una llei que el que ens ve a dir són diversos conceptes claus
que creiem que serà difícil que es tirin enrere, però ja hi comença a haver algun risc que ara comentaré sobre si els passos que s'han donat en aquest sentit de reformes estructurals són reversibles o no ho són. La llei introdueix a Catalunya una sèrie de conceptes que estan totalment entronitzats, estan totalment assimilats en el que són les legislacions i les normatives europees, sobretot les normatives nòrdiques en matèria d'habitatge. El primer, el nom de la llei, el dret a l'habitatge assequible. Si el concepte de dret a l'habitatge és un concepte que no s'havia utilitzat fins aleshores, que a nivell europeu està clarament introduït i que, per tant, calia veure com l'introduïm aquí. Què entenem per dret a l'habitatge? Bé, tothom ho entén, això, què vol dir dret a l'habitatge? Però aquí hi ha un tema que és un tema, diguem-ne, amb el que col·lisiona el dret a l'habitatge, que és el dret a la propietat. Aleshores, quan nosaltres diem el dret a l'habitatge i la funció social de la propietat, col·lisiona amb el que en aquest país s'entén pel dret a la propietat. I així és que quan nosaltres hem plantejat temes com, per exemple, la necessitat d'un lloguer forçós quan hi ha habitatges desocupats, això ha creat unes resistències enormes des del punt de vista del dret a la propietat. Ha entrat un debat profund dels conceptes que hi ha al darrere del dret a l'habitatge. Conceptes que en àmbit d'urbanisme ja estaven més assumits, o sigui, la funció social de la propietat en urbanisme està més entesa, que l'Estat, quan ha de fer una obra pública, pugui expropiar per unes necessitats públiques, això està ja entès. En l'àmbit de l'habitatge això no està entès i hem topat, per tant, amb problemes greus de col·lisió entre conceptes de funció social i conceptes de dret a la propietat. Per altra banda, hem introduït en la llei del dret a l'habitatge el concepte també europeu de que la provisió d'habitatge social és un servei d'interès general. El servei d'interès general és un tema fonamental a Europa, en aquí no el teníem introduït. Això vol dir que efectivament hi han d'haver-hi polítiques destinades a proveir d'habitatge social, cosa que aquí no estava blindat perquè no es considerava un servei d'interès general. Dintre de la nomenclatura europea això s'ha introduït en la nostra llei. I després hem introduït un altre concepte que també crec que és important, que és un concepte que en la legislació francesa està totalment ja també posat sobre la taula, que és el concepte de la solidaritat urbana. Nosaltres aquí ens hem trobat que les dificultats de fer entendre que per tenir habitatge assequible cal que aquest habitatge assequible faci una funció de cohesió social, faci una funció d'equilibri de la societat, ha estat difícilment entès en determinats àmbits i ha fet que hi hagin municipis, hi hagin zones que no vulguin, que no hagin volgut tenir habitatge social, considerant que habitatge social s'identifica amb habitatge per capes marginades, per capes que no són ben, diguem-ne, integrables. No? Aleshores, això, que no és una problemàtica només de Catalunya, sinó també d'Europa, ens ha portat a introduir un principi que hem anomenat el de la solidaritat urbana, que és el de dir que tots els municipis de Catalunya estan obligats per igual a tenir un percentatge del seu parc destinat a polítiques socials. Aquest percentatge l'hem fixat en un 15%, a França és del 20%, i és un d'altre dels principis que hem posat en la llei. Aleshores, per tant, hem treballat, i ho haig de dir d'una manera molt ràpida, diguem-ne, en el que serien aspectes estructurals de la provisió d'habitatges a Catalunya, del sistema de provisió d'habitatges a Catalunya, a través de la llei, complementat amb la llei d'urbanisme, que és la que ens ha anat dient que només podríem tenir habitatge assequible en el futur si disposem de sòl per fer habitatge assequible, i que va introduir a Catalunya el concepte de les reserves de sòl per vivenda protegida que ja tenia el País Basc i que ja tenia alguna altra comunitat autònoma. Per tant, què hem fet en aquests 7 anys? Introduir unes lleis que, per una banda, asseguren la disponibilitat de sòl per fer vivenda protegida, i, per altra banda, el que, des de la llei de l'habitatge, el que fan és dir aquest habitatge com s'ha de proveir, quin ha de ser el mecanisme, quina és la preservació d'aquests habitatges en el futur i, per tant, quina és l'estructura, el canvi en l'estructura que hauríem de tenir de cara al futur. El problema